Heu tornat d'Àsia i no sabeu on podeu provar els magnífics insectes que allà hi havia? Aquí a Girona tenim la solució. Hola, sóc el doctor Parnassus i avui ens trobem just al costat del Rigonyà. Darrere meu tenim el Volg, l'únic restaurant d'Europa on es serveix mosca com a plat culinari. Ara us mostraré la seva meravellosa cuina. Mm-hmm.